Hola, sóc l'Aidar Cros, alumne en pràctiques del Servei Comunitari Fem Companyia. Vinc de l'Institut Pere els Rius per ensenyar-vos a utilitzar el telèfon mòbil i les seves aplicacions. Avui aprendrem a com buscar per internet. Per començar a buscar per internet necessitarem l'aplicació Google i per començar a buscar la obrirem. Per buscar alguna cosa per internet haurem de clicar a la barra per poder escriure. O també podrem fer servir el micròfon, que és una altra opció, aquí a la dreta, a dalt, on tu parles i tu busca, com ara. I també una cosa és que cada enllaç que us passin és allò que us porten a cada pàgina web. I per buscar informació que vulgueu, començarem per obrint la barra i, per exemple, buscarem Banyoles. I apretarem buscar. Aquí ens sortirà informació sobre Banyoles i aquí a les pàgines web per buscar informació. I si volem buscar imatges sobre Banyoles, hem de tornar aquí dalt i buscar i clicar a l'apartat d'imatges. I si voleu veure de més a prop una foto, només fa falta que cliqueu sobre de la foto. Per fer-li zoom amb els dos dits o amb un dit clicant 2 cops seguits, així, podeu fer zoom i amb un dit ho aneu deslliçant. I si la voleu compartir, només cal clicar aquest botó del mig, d'aquests 3, el del mig, que és aquesta caixa amb una fletxa cap endalt. Cliqueu i ho compartiu a qui vulgueu. Cliqueu a enviar i ja s'haurà enviat. I si voleu podeu comprovar i ja s'haurà enviat. I per deures cal cercar la informació del poble de Besalú i compartir-la per al grup.